Bueno, Toràs les obres és un gran error polític, però sobretot és una injustícia molt gran per la comarca, per una sèrie de coses. Primera, perquè deixen tot a l'aire, la qual cosa és una gran animalada perquè hi ha un perjudici a tota la comarca molt grossa. I segona, però el que no s'entén de cap de les maneres és que vent-hi un conveni signat, un conveni de 443 milions d'euros que varen firmar dos ministres, no vagin a Madrid a reclamar això com toca i amb fermesa, perquè són dos bes que ha de pagar Madrid. Això és una cosa que s'ha de deixar ben clar. No és com el metro que el varen pagar tots nosaltres i que encara l'hauran de pagar fins al 2041, concretament a 30 milions d'euros cada mes. Per tant, això el que s'ha de fer és exigir. Exigir, pagar aquests dos bes, perquè al cap i a la fi les obres s'estaven fent, les certificacions s'han de presentar i, com hem vist en Sorbales anant a Madrid, si se presenten les certificacions, se pagaran. Però bueno, també de Madrid s'ha de dir ben clar que també de Madrid ja val la pena que s'avancin més les coses i s'agilitin molt les coses, perquè el que no pot ser és que a Extremadura han licitat 3.800 milions d'euros de Madrid a Extremadura amb AVE i aquí no tinguin nassos de pagar un tren que al cap i a la fi valia, estava pressupostat en 190 milions d'euros.